El 50è aniversari de l'estrena de l'oratori El Pessebre de Pau Casals va ser una bona excusa per apropar-se a aquest músic, que sentim tan proper, però que no sempre coneixem prou bé. La xerrada organitzada per l'Aula de Cultura va anar a càrrec del mataroní Joan Vives, músic, professor d'Història de la Música, divulgador musical i locutor de ràdio. En Joan Vives ens va anar desgranant la vida de Pau Casals i sobretot la seva trajectòria musical. Ens va donar unes pinzellades sobre el violoncel·lista. Casals va viure 97 anys i va ser persona de caràcter i el va manifestar amb la manera d'interpretar la vida, la música i l'instrument. Ens va omplir d'anècdotes de la seva vida, que ens van ajudar a entendre el tarannà del personatge. També ens va donar l'oportunitat d'escoltar enregistraments del mestre, fets durant els seus anys a París, o fragments de la sardana de Sant Martí del Canigó, o de la interpretació de les suites per a violoncel de Johann Sebastian Bach a Berlín. Resposta? Fixeu-vos dos detalls que ens criden l'atenció. Un és precisament la intensitat de la interpretació i l'altre detall és la manera de tocar. Ara ja no es toca així, arrossegant la mà pel màstil de l'instrument. Això era una cosa, era un manierisme típic de l'època. Els cantants també ho feien. Abans d'acabar, vam poder veure i escoltar el famós discurs d'en Pau Casals davant de les Nacions Unides i també vam poder escoltar l'himne que els va compondre. Al final, les violoncel·listes Sara Guri i Ana Berruezo ens van interpretar una sèrie de fragments de l'obra de Casals.